Hola, molt bona nit, senyors telespectadors de la TEF. Benvinguts a la 25a jornada de Lliga de la Primera Divisió Nacional d'Handbol. Avui, penúltima jornada de Lliga i partidàs entre el Cifec Eivissa i el Manyanet Les Corts. El Cifec Eivissa, que es juga a la permanència, i el Manyanet Les Corts, que és penúltim a la classificació i per tant ja no jugarà en aquest partit. Al meu costat tenim Vicenç Fenollosa. Bona tarda, Vicenç. Hola, bona tarda, què tal? Com es prende aquest partit? Com el veus? Doncs, aviam, és un partit que en cal si fer, que l'equip eivissenc ha de treure com a mínim un punt per assegurar la permanència i quedar-se tranquil, tot i que si perdés podria dependre d'altres resultats, però bueno, l'important és que el conjunt eivissenc com a mínim empati i així el tornem a tindre la temporada que ve a la Primera Divisió A. Acabem de veure els àrbitres, que són els senyors Lanuza i Blázquez. A l'inici d'aquest partit s'ha fet un homenatge al veterà porter de l'Eivissa, el López, que sí, retira aquesta final de temporada. El José Luis López, tota una institució per la gent d'Eivissa, un porter que ha estat durant molts i molts anys aquí en l'HC Eivissa i també com a tècnic ha sigut i és tècnic del Puig d'en Valls, i jo crec que s'ho mereix perquè ha sigut un gran entrenador i un gran jugador. Sí, doncs sí, efectivament. Ara veiem les imatges aquí que se li dona un ram. Li donen una placa commemorativa i bueno, el veiem emocionat, no és de menys. Ha guanyat uns quilets de pes durant el temps, sí, que ha estat lesionat amb el genoll. Aquí veiem com el saluda Hugo i la resta de l'equip també, doncs, el felicita. És l'últim partit de la temporada del Cifec Eivissa a casa i el pavelló d'esports que està força ple. Bueno, com sempre, al llarg d'aquesta temporada l'afició respost molt bé. Sí, la veritat és que el Cifec té un públic molt, molt fidel, té un públic que sempre l'anima, que sempre ve, que sempre omple el pavelló. I ara acabem de veure un momentet que encara hi havia llocs buits, però ben segur que s'ho acabarà d'omplir. Ben segur que hi ha gent encara fora al carrer i ja veurem com anima l'equip en tot moment. Salutació inicial dels jugadors, ara els capitans s'acosten al centre de la pista per fer el sorteig de pilota i de camp, i la resta de jugadors van a parlar amb els respectius entrenadors perquè expliquin els últims detalls. Veiem que el capità, que durant molts anys ha sigut en López, precisament ara és en Bufí, i aquí veiem en Fernando Pastor, pues, donant les últimes instruccions al seu equip. Suposo que els estarà dient que força en defensa, que és molt important. El Manyanet és un equip amb gent bastant alta, amb gent que llença molt bé de lluny, i suposo que els estarà dient això, que molta força en defensa i tindre el cap fred en atac. Sembla que el Manyanet, que tot i ser el cuer, porta els últims partits fent bons partits i guanyant fins i tot un parell de partits, o sigui que potser posarà les coses difícils. Sí, el Manyanet, la veritat és que per la seva trajectòria aquesta temporada no crec que tingui equip per estar a cuer com està. Crec que és un equip, no és ni molt menys el pitjor que ha passat per aquí. L'únic que a vegades els resultats són els que manen i quan perds pots entres jugar molt bé, però dinàmica, sí, quan entres en una dinàmica perdedora és bastant difícil sortir. Però ja veurem que és un equip que jo algun cop que l'he vist en anteriors ocasions, que juga molt bé, que mou bé la pilota, que té bons llançadors, però bé, està al darrer. Molt bé, doncs sí, passem a parlar de les alineacions de cada equip. Per part del Cifec, juguen el dorsal número 2, Proías, Maillo amb el 5, Hugo Suárez amb el 9, Polanco amb el 13 i López amb el 19 i el porter Mateo. Què en penses d'aquest set inicial del... Bueno, és un set inicial, sí, són homes habituals, potser en Bufí és el que és, aquí el veiem en primer terme, en Bufí és potser l'home no tan habitual, però sí que veurem que fa molts canvis en Fernando Pastor, precisament per fer descansar la gent, perquè té una banqueta bastant curta, i ja veurem que hi ha molts canvis. Això de que sigui inicial no té res a veure en vol. Doncs comença el partit entre l'Eivissa i el Manyanet. Primera falta d'en Proías.
el Maianet juga amb Xavier Quindós, Abuseit, ara parada Mateo, juga també Pané amb el 11, Marc Fabián és el porter amb el dorsal número 16 i Edgar Pérez amb el dorsal número 24. I ara penal, ha sigut un penal clar, Santi Maillo a l'extrem, i hem vist la primera ja aturada de Mateo. Mateo està, aquesta temporada està fent una temporada fantàstica, realment el porter és una temporada per recordar, la que està fent. Gol d'en Miguel, en Miguel l'ha marcat el penal. Primer gol del partit, 1-0 per pel Cifeca Eivissa al minut 1. Veiem que la defensa del Cifec comença amb defensa 6-0 tancada, que és aquesta defensa tots els homes en línia, i és la defensa que està fent habitualment el Cifec i que li ha donat molt bon resultat al llarg d'aquesta temporada. Ha jugat a l'extrem dret, Maianet, xuta però torna a aturar Mateo. Sí, ha tirat en Edgar Pérez, això ho veurem molt. Santi amb un contraatac, Santi acaba de fer un gol, contraatac molt ràpid. Sí, gran pa. Ha tret la pilota en Mateo, a Hugo ràpid, llarg a Santi, i Santi ha aprofitat per marcar el segon. Gran assistència d'Hugo Suárez per l'extrema esquerra de la Divisa. I ara, primer gol del Maianet. Sí, és un gol concretament d'en Sergio Saez. Això ho veurem molt en el Maianet, tirs des de 9 metres. Els homes que donen tres passos s'aixequen i llencen molt bé, a més. El Maianet que està defensant amb una 5-1 amb el pivot Lucas d'avançat. Sí, i ara entra doble pivot a lateral esquerre de l'Eivissa. Sí, veiem que està defensant amb una 5-1 precisament per evitar que el Cifec mogui la pilota amb comoditat. Ara peus de Buseit. Sí. És Hugo, en Diego Polanco, Miguel López. Hem vist que Miguel canvia quan l'equip juga en atac, i en Bufí en defensa per l'extrem esquerre. Torna a entrar el pla pivot el Cifec, ara pilota per l'extrem, i quin golaç. Gol de Maillo, sí, això ho fa molt bé en Santi. Esperar a l'extrem, i quan el defensa se'n va amb el lateral, quedar-se completament sol, aguanta molt bé la suspensió i és molt efectiu des de l'extrem, com hem pogut comprovar, porta ja dos gols. I ha fet un fort fluix al Maillo, al porter del Maianet. Pocs extrems poden fer això, eh? La veritat és que sí, i ha sigut tot un descobriment, perquè Maillo en el seu equip la temporada passada jugava 2 minuts i aquesta temporada s'ha convertit en un dels màxims golejadors de la Lliga. És Joan Mateo, sí, Joan Navarro, tot i que encara ara no ha pogut aturar-la. Els dos homes revelacions d'aquesta temporada, segur. Ara ha marcat Abuseit des del centre de la defensa de l'Eivissa des de 9 metres. 3-2, minut 3 de partit, a jugar l'Eivissa. És en Proies, que li passa a Hugo. Hugo que ho intenta, però li acaben de fer falta. A Hugo veurem que ho intenta una i altra vegada, fintar el seu marcador i anar-se'n cap a dins. És una manera també o de treure penals o de treure exclusions. És un jugador que ho intenta molt, molt, molt. Ha estat amonestat el dorsal número 11, Pané, del Maianet, per la falta anterior a l'Hugo. Veiem que segueixen fent la 5-1. És una manera, com hem vist aquí, aquest és en Miguel, és una manera d'intentar evitar que el Cifec circuli bé la pilota, que és el seu punt fort, circular la pilota i fer que la defensa obri espais. De moment aquest avançat d'aquí està provocant una mica de problemes a l'atac de l'Eivissa, que no acaba d'entrar bé i de circular bé la pilota. Sí, precisament per això, perquè no pot circular bé la pilota, que és el seu punt fort. Com veiem, en seguida surten per evitar el Cifec, que ara acaba de fer una falta en atac amb Proelles. Està caient una i altra vegada en intentar entrar pel centre en lloc d'obrir pels extrems. Ara juga Maianet, que també perd la pilota. Sí, li han pitat passes. Surt ràpid a l'Eivissa i atura dalt. Quina aturada, sí, el porter. Ha aturat en Marc Fabián. Un bon porter també, en Marc. Estava sol Maillo 6 metres i l'ha aturat el porter amb la cama dreta. Sí, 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 sí. Juga a l'Eivissa. De moment segueix el resultat de 3-1.
per l'Eivissa, juga Lugo Suárez, creuament, doble creuament per l'extrem dret, a punt de perdre, ja falta. Hem vist que aquesta defensa 5-1 obliga els jugadors d'atac de l'Eivissa a jugar molt oberts, molt lluny de la porteria, i això evidentment és avantatjós per la defensa. Ara ha tornat a fallar Maillo 6 metres i ràpidament el Mañanet que surt al contraatac i ha marcat el pivot. Sí, una gran jugada del pivot del número Lucas. Del número Lucas Coles i del número 5 del Mañanet. I també el Mañanet és un equip que la que pugui sortirà molt ràpid en contraatac i aquí ens ho acaba de demostrar. A jugar a l'Eivissa, Hugo Suárez que penetra a 6 metres i convertit el seu primer gol de la tarda. Sí, hem vist que en Santi ha penetrat per fer funcions de doble pivot, s'ha endut la marca de Hugo i en Hugo ha pogut penetrar més o menys fàcil. De moment partit no està sent molt intens, però van fent tots els equips, no? Sí, no és un partit vibrant, ràpid, en ambdós cantons. Ara acaben de treure-li una targeta groga a Proillas i a penal. No és un partit elèctric, però bé, jo suposo que a mesura que passi el partit els equips aniran agafant el ritme de joc. Només portem tot just 5 minuts i ara veurem si empaten el... Doncs aturat, no, Álvaro acabat García. Aturat en Álvaro, això és una errada de defensa molt gran, no es pot permetre que el jugador reculli el rebot. Era en Abuseid i acaben d'empatar el partit el Mañanet. Sí. Llàstima, Álvaro García, el segon porter, per tal penal, però l'Eivissa no s'està tenint en aquest rebot i el mateix Abuseid ha marcat. Sí, això és una errada de la defensa, una mica de no esperar que el porter l'aturés. Ara, en gran canvi, molt bé en Jorge, acaba de treure una pilota que està guanyada pel Mañanet, pels catalans, i bé, segueix el joc. Sí, juga el CFK Eivissa lateral, torna a entrar Hugo Suárez a pivot, això permet al lateral, a la lateral esquerra penetrar, però no... Era un llançament d'en Proillas que el porter ha aturat molt bé. Veiem que en Marc Fabián també és un bon porter, com he dit abans. I ara estava penetrant en Santi, falta d'en Jorge al fer el bloqueig. I pilota pel Mañanet, que es pot posar per davant per primera vegada en el partit. Per primera vegada en el partit. Sí, minut 7 de partit. De moment empat a 4 entre el CFK Eivissa i el Mañanet, les Corts. Entra doble pivot a l'extrema esquerra del Mañanet i atura Mateo. Ho hem vist això ja algunes vegades en Edgar. Edgar Pérez és un home molt alt i a la que se li deixen dos passos l'home salta i tira. La defensa haurà d'estar molt atenta per precisament evitar aquests llançaments des de lluny on és on veritablement el Mañanet pot fer mal. Ara juga Suárez, hi ha hagut falta. El dorsal número 11, Pané, que ja té una targeta groga. Segueix jugant el CFK. Ara acaba pèrdua de perdre Proillas. Mare de Déu, senyor. Abuseid no perdona. No perdona, és, sí, sí. És un grandíssim jugador. A part de gran d'alçada, és un gran jugador, Abuseid. I és el que diem, aquesta defensa 5-1 impedeix a l'equip eivissenc moure la pilota com ell li agrada. Ara es mou la pilota al pal, no. Sí, d'en Proillas. El posterior rebot d'en Miguel, l'àrbitre ha considerat que havia trepitjat. Sí. I no ha donat el gol com a vàlid. Minut 9, 4-5. 4-5, està per damunt l'equip català. Seria important que el CFK tanqués bé la defensa perquè és el seu punt fort, més que no pas a l'atac. Sí. Ara ha circulat bé el Mañanet. Molt bé, Mateo, molt bé, Mateo, aquí. Sí, porta 3 parades. L'àrbitre havia considerat que el jugador a l'extrem ha trepitjat línia, però de fet ja l'havia aturat, que és l'important. Però hem vist una errada greu de defensa, estava a l'extrem completament sol. Hem de tancar molt millor la defensa
la defensa ha d'estar molt més ferma, perquè si no dona possibilitat de que hi ha massa espais pel, facin tirs fàcils. Penal que tornarà a tirar en Miguel López, és el segon, en tira el Miguel i a dins. Entre les cames del porter. Sí, empata el marcador una altra vegada. Aviam si tanquem defensa, és molt important. Veiem l'extrem López, que està preparat per al canvi. Juga amb Manyanet. Mentrestant, Abuseit. Ara s'ha precipitat una mica aquí a Buseit. Sí. Surt ràpid el Sifec, però ha perdut la pilota un altre cop. Una mica precipitat, sí. En Mateu ha vist el porter avançat i ha volgut sorprendre'l, però és molt, molt difícil sorprendre un porter des de tanta distància. Ha d'estar molt mal col·locat i ser un tir molt fort i precís per aconseguir marcar. Però bé, no seria la primera vegada que s'aconsegueix. Sí. El Manyanet, extrem. Exacte, veiem que està fent un moviment a l'extrem, es posa de doble lateral per endur-se la seva marca. I ara hi ha una estació per Maillo per agafar l'extrem dret, el Xavier Guindós del Manyanet. Sí. Està jugant ara en Pérez, a Buseit. A Buseit, a dins. Quíngoles de Buseit, s'ha aixecat de 9 metres. Doncs perdó, no ha sigut a Buseit, ha sigut Pané, m'acabo d'equivocar jo. És veritat. Perdoneu. Però és el que dèiem, a la que li donem dos pams a aquests jugadors, a la que li donem dos pams, tiren i tiren molt bé, com hem pogut comprovar. Ja se'n torna a anar al marcador el Manyanet, 6-5. Juga el CP Eivissa per l'extrem, el Maillo. Maillo... Que no, fora, vaselina. Fora. I aquí s'ha equivocat l'àrbit. Aquí s'ha equivocat l'àrbit perquè el porter l'ha tirat intencionadament fora i llavors seria pilota des del lateral pel Sifec. Aquí hi ha hagut una errada de l'àrbit. Però bé, en tot cas, pilota... Ara pilota fora de Pané. Surt ràpid a la contra a l'Eivissa. Baixa bé el Manyanet. Però Ias, que ho intenta, ha estat aturat en falta. Estem veient que aquesta defensa oberta li està costant molt, molt, molt a l'Eivissa poder-la trencar. Ha d'aprofitar els contraatacs per intentar fer gols fàcils. Ha d'aprofitar els contraatacs i potser hauria d'intervindre més el pivot per precisament obligar els defenses a tancar-se, perquè evidentment si la defensa s'obre el pivot queda sol a dins. Té més espais a darrere. Però veiem que el que li està costant molt bellugar la pilota i el marcador així ho reflexa. Ara falta Buseit sobre Polanco. Xaler aquí no està fent gaire cosa moment. No el deixen. Ara el que hi ha és en Fran Rubio, que és el que agafa ara la pilota, aquí el veiem que marca la jugada de falta, i en Hugo intentant entrar, i és el que hem dit abans, busca doncs les exclusions dels defenses, en aquest cas dos minuts per Lucas, per un pivot. Jugador, exacte, per un jugador, i bé, el Sifec que jugarà ara amb superioritat numèrica durant dos minuts, aviam si ho pot aprofitar. Sí. Ara Maillo de l'extrem, ara sí, Maillo! Ha convertit el seu tercer gol en aquest partit. Sí, sí, molt bé, ho hem vist que a la que té també dos pams de terreny, en Maillo s'aixeca molt bé en suspensió, aguanta l'aire veient col·locat on està el porter i la tiren pel part llarg, per on el porter precisament és més difícil que pugui arribar-hi. I ara si fet que està... S'ha obert una mica en defensa, està fent una 3-2-1 quasi. Sí, precisament per aprofitar perquè... aquest jugador a més que tenen a la exacte, pista. Exacte, com té un jugador més sobre la pista, pot jugar una mica més endavant. Veiem que en Santi s'ha obert, està fent una 5-1, precisament per evitar que puguin circular bé la pilota. Quin ara tir ara d'en Pané. Ha aturat Mateo, però hi ha hagut falta a l'hora de fer el rebot per part de Suárez, de Hugo Suárez, i pilota el Manyanet un altre cop. Ha d'aprofitar aquests dos minuts. Sí, els ha d'aprofitar. Hem vist que en Mateo ja porta 3-4 parades de mèrit. És increïble la temporada que està fent aquest home. I també un home que va vindre al Granollers la temporada passada, i perquè allà no jugava molts minuts, ara gol d'en Daniel Martín. Llàstima sí. Aquesta defensa.
I en canvi està considerat o ha estat considerat el porter revelació, un dels millors porters de la primera divisió A. Ara es queda sol el pivot, però li fan... hauria de ser penal. Fran Rubio, sí, sí, penal. Està defensant el defensa del Manyatins de l'àrea. En Daniel Martín, el jugador número 20. Tercer penal a favor de l'Eivissa, a veure si el pot convertir. Els penals també ha sigut una mica el punt feble del Sifec al llarg d'aquesta temporada, tot i que avui porta 3 de 3, tot s'ha de dir. Sí, però per exemple, ha convertit el seu quart gol. En el partit de fa 15 dies amb el Granollers, precisament, el Sifec va fallar 5 de 7 llançaments des de la línia de 6 metres. Això amb un equip no es pot permetre, és molt greu. I per això en part va acabar perdent. També, en part per això va acabar perdent. Veiem empat al marcador a 7 en el minut 15. I és un partit que, com hem dit, al Sifec li interessa que tingui aquest ritme lent, aquest ritme així pesat, que no sigui viu, perquè a córrer el Manyanet per joventut i per banqueta tindria avantatge. El Manyanet que ja ha recuperat el seu home exclòs, Lucas, el pivot, que ja està a la pista, precisament és qui té la pilota i està a punt de treure el Manyanet. Juga Xavier Quindós. L'extrem dret normalment apreta bastant entre extrem i lateral, i moltes vegades se'n va cap al centre. Sí, els extrems, gol ara d'en Quindós. Xavier Quindós. Precisament el que fa l'extrem és o fer de doble pivot i obrir tot l'espai del seu extrem, o fer de segon lateral i també l'endur-se el seu defensa amb ell. Ara veiem un gol molt maco d'en Proies, molt maco, també des de lluny. Tot s'ha de dir, en Proies va començar la temporada de pivot, però les lesions tant de Vallmitjana com de Noel Cardona han obligat a Fernando Pastor a ubicar-lo ara de lateral, i la veritat és que s'ha adaptat molt bé a la posició i ho està fent veritablement bé. Penal i expulsió de sí. Fran Rubio, 2 minuts. En Daniel Martín, que es queixa. Però no, bé. Al final no serà penal. No, és falta. D'això es devia queixar Daniel Martín. Perdó, segurament es queixava, tens raó, d'això, de que creu ell que devia haver sigut penal a més de l'exclusió, i ara el qui està amb inferioritat numèrica és el Cifec. Veiem com ho resol. Ara el Cifec Eivissa està, evidentment, defensant a 6 metres, ben tancats, però el Manyanet que ha aconseguit circular bé la pilota, i Daniel Martín que ha aconseguit el seu segon gol del partit. Sí, home, ara els espais, evidentment, és molt més fàcil aconseguir-los, i en Daniel ho ha demostrat quedant-se completament sol davant d'en Mateo. És en Diego el que porta la pilota, Fran, li torna a Diego Polanco. Circula a l'extrem dret. Aquí és Xaler? No, és en Santi. Hem vist que Santi Mello està jugant ara. Sí, han intercanviat posicions. Han intercanviat les posicions. En Hugo segueix com a central. Aquí hem vist que li estan defensant molt i molt fort. En Hugo és l'home que dirigeix tot el joc, sobretot d'atac del Cifec. I ara que acaba de provocar la... acaba de provocar una falta. És l'home que dirigeix l'equip, i veiem partit rere partit que és l'home que està rebent defenses individuals pràcticament des dels primers minuts, i aquí no és una excepció. Veiem que en seguida que té la pilota li surt un jugador per tapar-lo de seguida. Ara Santi Maella ha provocat falta en atac d'en Santi, i pilota pel Manyanet. Sí. La veritat és que aquesta superioritat del Manyanet li està traient notant profit. Ara Xavi Quindós. Quindós, córner. Ha pitat córner l'àrbitre. No entenem per què ha sigut córner, la veritat. No, ha pitat falta en Fran. Ah. Ha pitat falta en Fran. Però és el que veiem, que Buseit ara acaba de clavar-la, 8 a 10, se'n van de 2 als catalans. Seria important no deixar que aquest avantatge augmenti, perquè llavors serà molt, molt, molt difícil aconseguir recuperar-la.
ha recuperat el seu home exclòs, el sí, en Proillas, aquí el, és el que tenim, que acaba de perdre la pilota. Aquesta defensa 5-1 està fent molt, molt de mal, i el veiem que una i una altra vegada no saben com atacar-la, circular bé la pilota, no saben com bellugar-la. Juga a Buseit pel pivot Lucas, falta de Maillo. Sí, aquesta és la jugada que precisament a vegades trobo faltant al Cifec, la incorporació del pivot en atac. En aquest moment no ha pogut agafar bé la pilota, però aquesta incorporació del pivot en atac seria molt important, que l'Eivissa, diguem aquí, pilota perduda, no es pot perdre Suárez. Això. Seria important que l'equip eivissenc obtingués més aportacions del pivot. Precisament en jugades en defenses obertes és quan el pivot ha de demostrar que sap estar-hi i aprofitar els espais. Doncs juga a Manyanet, a Buseit, pel pivot un altre cop. Hi ha hagut falta de Suárez a Lucas. Clar, és que quan es juga amb el pivot, una de dos, o el pivot es queda sol i acaba marcant, o aconsegueix faltes i fins sí. i tot exclusions. Ara Daniel Martín, que es torna a queixar als àrbitres, perquè considera que és poc el que la fa. Sí, la considera que és penal, perquè segons ell creu que tenia ja el braç armat, i quan es té el braç armat es considera que és penal. Ara, gran naturada de Mateo Navarro, està fantàstic. Surt ràpid el Cifec. És en Proillas, que li passa, intentava passar el pivot, però l'han aturat amb el peu, un defensa. I per tant és falta. I per tant és falta de pilota una altra vegada per l'equip eivissenc. Bueno, doncs fem una pausa i tornem d'aquí uns breus moments. Ja tornem a seguir. El Cifec Eivissa està perdent 10-8 8-10 contra el Manyanet Les Corts a Barcelona. Recordem, QE de la classificació. De moment un partit poc intens, amb poca velocitat, però bueno, de moment igualat, que no hi ha... Sí, el Fernando Pastor havia dit que la clau del partit era que el Manyanet no passés de 24-25 gols, i clar, perquè el Manyanet no passi de 24-25 gols, has d'imprimir aquest ritme lent, aquest ritme pausat, perquè si no, si el partit es converteix com en castellà es diu, en un corre-calles, té totes les de perdre. Aquí acaba de fallar una pilota en Hugo, que normalment sí. No sol fallar. Gran parada del porter Marc Fabián, i ara ràpid Daniel Martín, que ja porta 3 gols pel Manyanet. Pel Manyanet, sí, Daniel, i no ha sortit en el set inicial, però ja hem dit que en l'embol el set inicial no té tanta importància com en d'altres esports, però està fent una tasca molt, molt important, i sobretot també en defensa. Estem veient que en Daniel en defensa està des del seu lateral amargant la vida al Proillas, que és el que precisament ara tenia la pilota. Veiem a Jorge Chaler al pivot, a veure si pot fer alguna cosa més que el Fran Rubio. Que... Sí, en Jorge ha tingut bones intervencions, molt bona entrada ara d'en sí. Diego. És el que dèiem, una circulació ràpida al Cifec pot aquí obrir espais, i quan aconsegueix circular bé la pilota d'un extrem a l'altre és la seva millor arma d'atac, i aquí ha quedat demostrat amb aquesta penetració fàcil d'en Polanco. Ara el Cifec, que s'ha col·locat amb una 5-1 també, amb Maillo d'avançat, suposo que per intentar aturar a Buseit, el central, que està creant bastants problemes. Sí, és, jo crec que és una manera també d'intentar evitar que els homes del Manyanet, els catalans, no tinguin aquesta facilitat de tir de lluny. I llavors a la que veu que un jugador del Manyanet comença a donar les primeres passes per llançar, per aixecar-se en suspensió, doncs tapar-lo de seguida per evitar-ho, precisament. Ara temps mort.
temps mort demanat per l'entrenador del Manyanet, Juan Sancho. Sí, els temps morts en l'embol els demana el qui té la pilota, exacte. Hem vist ja que el pavelló s'ha omplert, com dèiem. Tenim en resultat 9-11, 2 a baix pel Cifec, i seria important que aquest avantatge tractar d'escurçar-la, o com a molt que no augmenti, perquè serà molt molt difícil poder-nos recuperar i posar per davant si aquest avantatge augmenta amb 2-3 gols més. Ja seria molt molt complicat. Sí, recordem que l'Eivissa només necessita un punt per assegurar aquesta permanència a la primera divisió nacional d'handbol, i seria, bueno, aquest és el tercer any consecutiu que juguen aquesta lliga, i evidentment el club vol seguir un any més en aquesta categoria. Sí, i ha fet una temporada realment fantàstica, tot i que ara estiguem parlant de que necessita un punt. Jo crec que aquest any ha fet una evolució a l'handbol a Eivissa exponencial, ha fet una progressió molt molt important. Fernando Pastor va agafar, literalment va agafar sis nois que jugaven a balonmano i ha fet un equip, i això és molt molt important. Jugar Manyanet un altre cop per Daniel Martín, que provoca l'enèsima falta en el seu defensor. Sí, comprovem ara que han posat a Hugo Suárez a defensar l'extrem. Segurament és perquè Hugo Suárez no té poc recanvi, i perquè descansi, curiosament el posen a defensar l'extrem. I el que ha passat ara de central és en Santi, que normalment està defensant a l'extrem. Sí, ara com dèiem, el CFC està defensant 5-1 amb Santi Maillo d'avançat, i per això Suárez ha passat a la posició d'extrem a l'hora de defensar. Ara sembla que està defensant bastant bé l'Eivissa. Sí, han tancat una mica la defensa, tir de Busaït aturat un cop més per en Mateo Navarro. No em cansaré de dir que aquest jugador, si no s'ha convertit en el millor jugador del Cifec, poc li falta, però jo estic convençut que sí, que ha sigut ell les claus del bon paper d'aquest equip en aquesta temporada. Juga Hugo Suárez per Maillo, que penetra pel centre. Precisament això és el que estava reclamant jo abans, aquestes penetracions de l'extrem, obrint la defensa precisament i possibilitant que el pivot, en aquest cas en Jorge Chale, es quedi sol amb possibilitat de marcar, com en aquest cas ha sigut el seu primer gol, i l'equip eivissenc es posa a un gol, 10-11, i aquí comprovem com amb Diego Polanco, en seguida que ha vist que en Pané, crec que era, armava el braç, veiem com surten ja ràpid precisament per evitar que puguin llançar des de lluny. Ara s'ha col·locat un doble pivot al Manyanet, pilota pel pivot que no la pot atrapar, i sortirà, a veure si surt ràpid el Eivissa. Llàstima aquí que Quindós ha aturat una miqueta la... I ara falta claríssima Daniel Martín, que s'haurien d'una amonestació com a mínim, però no, ara veiem què decideixen els àrbitres. Està protestant, bueno, potser la falta de la jugada anterior, que ells creuen que era falta i l'àrbit no ho ha considerat així. Però bé, no, en l'handbol el contacte està permès, el contacte, i això dona també, motiva aquestes jugades que un pot considerar que és falta, l'àrbit pot considerar que no, perquè el contacte i la càrrega està permès en l'handbol. Ha circulat molt bé, llàstima el passe aquest a l'extrem, però ja es quedava sol en Miguel López a l'extrem esquerre. Un extrem esquerre que està marcant també molts gols aquesta temporada, un extrem esquerre que va vindre la temporada passada. Suárez, i ara dins, des de l'altre a l'esquerra, Suárez ha penetrat a 6 metres i convertit el seu segon gol. Com dèiem, en Miguel López va arribar la temporada passada, i tot i uns problemes físics amb la seva espatlla, la veritat és que està donant un rendiment també fantàstic en aquest equip. Bueno, ara falta una altra falta sobre el pivot d'en Escandell. No és el pivot. En Escandell, 2 minuts, es torna a quedar
el Cifec amb inferioritat numèrica quan queden 5 minuts perquè acabi la primera part, i hem vist que hi havia en el marcador un empat a 11. Mal moment per quedar-se amb un home menys, sí. Veiem com ho solucionen. Ara es queda sol Quindós, que des de l'extrem no falla, a l'extrem dret del Mañanet, que és el seu segon gol ja. Sí, aprofiten molt bé els espais, fan obrir molt la defensa precisament perquè són bons llançadors, i això permet que els extrems o el pivot en un moment donat es puguin quedar sols, com aquí ha quedat clarament demostrat. Veiem també que estan fent una mixta o una defensa individual també, que es diu en Hugo Suárez. Acaben de fer fora 2 minuts, targeta groga en Paner. Veiem com ell des del centre. Falta en atac, sí. Falta en atac. Ha provocat molt bé ara la defensa del Mañanet. Sí, hem d'intentar, estan amb un home menys, hem d'intentar controlar més el temps, Sí, perquè al moment els àrbitres en cap moment han aixecat el braç per assenyalar passiu, exacte. Vull dir que el Mañanet podria apurar una mica més els atacs, sobretot quan són un home menys. Sí, el que passa és que els nervis també juguen, no? Sí. I evidentment quan un està a la pista, doncs intenta fer-ho el millor possible. Veiem que en defensa estan tancant molt bé, no estan deixant que els llançadors llencin, tot i estar en inferioritat, estan defensant molt molt bé. Sí, estan basculant bastant bé el Cifec. Però ara, bueno, llàstima, un Quindós. S'ha tratat de quedar Quindós sol a 6 metres i no perdona. Doncs acaben de fer un parcial 2-0 amb aquesta superioritat. Seria important. Sí, sembla 3. Seria important que tornéssim a agafar forces. Veiem que en Pérez està ja amb Hugo Suárez, és el que dèiem abans, és l'home que dirigeix l'equip, i en seguida li posen un jugador a sobre que veiem, sí, que no el deixa ni a sol ni a sombra. Ara Suárez pel pivot, llàstima aquest passe a Jorge Chaler. Llàstima. Perquè s'ha pogut quedar sol a 6 metres, el pivot de l'Eivissa. I surt amb calma el Mañanet. Clar, està guanyant, queda ja poc, queda per poc, arribar al, sí, descans. L'Eivissa ja ha recuperat el seu home, però bé, estan per endavant i en pilota. Es poden posar de 3 o de 4 per davant. De 3. Es podrien posar quan queden 2 minuts per arribar al descans. Ara ha defensat bé la defensa a l'Eivissa. Surt ràpid Santi Maillo. Dins, i gol de Maillo, ja molt bé, gols, molt bé. I de posar-se 3 s'han posat a 1. És important aquest gol, aquest contraatac ràpid d'en Santi, que ho fa molt bé al llarg de tota la temporada, i també molt atent en Mateo, que en seguida que ha aturat la pilota no s'ho ha pensat i ha buscat el company millor col·locat. Ara una altra pilota, sí, perduda pel Mañanet. Sí, l'àrbitre ha considerat que el pivot ha trepitjat línia en el moment de llançar. Ara Suárez es col·loca al lateral a l'esquerra, es queda sol. Llàstima, Proies que ha llançat fora. Aquí hi ha hagut una pena perquè es podia... Sí. Estava sol, és veritat que estava sol. Es podia haver aconseguit l'empat, segueix una baix. Però bé, és un avantatge... un desavantatge que en aquest cas es pot assumir, un gol a dalt, un gol a baix. Sí. L'important és que el Mañanet no se'n vagi de 4 o 5 gols. Llavors queden ja sí 15 que seria... segons pel final de la primera part. Acaben de picar penal. Penal, sí. Sortirà un altre gol per Álvaro García, el segon porter de l'Eivissa. Ja recordem que ha parat el primer. Penal. Sí, Albert Rovira és el que tirarà el penal, sembla. El vol tirar en Marc Fabián, però no, finalment, sembla que no. En Marc Rovira. En Marc Rovira és el que està ara a la línia de 7 metres. De rosca. De rosca molt... Bueno, molt maco pel que el fa, pel que el rep no li agrada gens. Atenció al xut, llàstima. Final de la primera part, resultat 12-14 pel Mañanet. D'augment 2 gols a baix només. No és... Podria ser millor el resultat? Podria ser millor, però bé, no és un resultat
escandalós que no es pugui assumir. El que és important és que el CIFEC, Fernando Pastor no volia que el seu equip rebés més de 12 gols i en porta dos més, porta 14. Seria important que en aquesta segona part la defensa es tanqués molt més i evitar que el Manyanet pugui passar d'aquests 24-25 gols que deia en Fernando Pastor, que eren la clau, que si el Manyanet passava de 25 gols, el partit segurament seria per ell. Si el Manyanet no arribava a aquests 25 gols, el partit seria per l'equip ibicenc. Bé, doncs, al moment 12-14, guanya el Manyanet. Tornem quan faltin pocs minuts per començar aquest segon període. Fins ara. Bé, doncs, bona nit de nou. Estem a Espratet, al pavelló de Vila. 25a jornada de Lliga, de divisió d'handbol. De moment, a la primera part, 12 gols pel CIFEC Eivissa i 14 pel Manyanet, el QE de la primera divisió nacional d'handbol. Començarà la segona part amb, sembla, amb l'equip titular per cada equip, no? Sí, tornen a sortir els equips titulars. I el CIFEC que haurà de posar-se les piles, com vulgarment es diu, per recuperar aquests dos gols de desavantatge. Queden 30 minuts per davant. Ara i passes. Passes de Proies. No comencem de la millor manera possible. No ha començat bé l'Eivissa, que el Manyanet s'ha posat segueix amb el 5-1, ara amb Abuseit d'avançat. Abuseit de central l'està jugant ara. I el quina jugada ara d'en ha ara Jorge Chaler. Sí. I ha fet falta. Però hem vist que el pivot ha amagat molt bé la jugada, l'ha marcat molt bé al lateral, només li ha hagut de passar la pilota i estava completament sol, també perquè en Jorge ha relliscat, però juguen molt bé amb el pivot. I jo no crec que aquest sigui el pitjor equip que hagi passat per aquí, pel pavelló d'Espratet, i ocupa la darrera posició, però crec que és un equip que jo no sé què ha debut passar al llarg de la temporada, però que no està jugant pas malament. No, i que a més està jugant en equip, sembla un bon bloc, més que individualitats. Sí que té aquest Labuseit o el Daniel Martín o el Xavi Quindós, però que se'l veu un bon bloc. Sí, a més se'ls veu amb recursos. Saben jugar amb l'extrem, saben tindre tir exterior, potser no han penetrat tantes vegades com a l'Eivissa, però en canvi han jugat una miqueta més amb el pivot. Tenen recursos d'atac diferents que fan que per una defensa sigui molt més complicat defensar que no pas un equip que sempre ataca d'una mateixa manera o que sempre ataca amb una mateixa persona o dos. Veiem com estan netejant el terra de suor. Han estat un parell de minuts per treure la suor del parquet de la pista. Sí, és una manera també d'evitar possibles caigudes i possibles lesions. Sí. Jugar a Buseit. Ara falta cap a Paner. És el que abans hem dit, que ara en seguida que els laterals agafen la pilota, en seguida surt un defensa de l'Eivissa per tapar, per evitar que puguin donar tres passes, aixecar-se i llançar amb facilitat, tot i que ara li ha costat dos minuts d'exclusió a en Diego Polanco. Ara serà una nova superioritat pel Manyanet, ja serà la tercera en aquest partit. Sí, acaben pilota de picar passes d'en Paner. Això és un error, suposo que a l'entrenador seu no li haurà agradat gens que hagin picat passes just quan tens la pilota en possessió i amb més jugadors. I ara també exclusió al pivot per empantar en Chaler, suposo. Pues mira, torna la igualtat, 4 contra 4, perdó, 5 contra 5. 5 contra 5, ara hi haurà molts més espais per tothom, a veure com ho soluciona l'Eivissa. Vam sentir Maillo al lateral dret, circula l'Eivissa,
Chalero contra Hume al pivot. La treu per José Joaquín Rodríguez. No, Proies era, Proies, perdó. Ah, sembla una pica baralla amb el porter. Que sembla que s'estan dient, no estan quedant per sortir aquest vespre, crec jo. No. Veient com ho soluciona el col·legiat. Dos minuts cadascun, dos minuts cadascun, fora. Decisió salomònica a l'àrbitre, que no vol problemes. No vol problemes. Jo crec que també ha fet bé. Així és una manera d'aturar un possible brot de violència, ni per l'un ni per l'altre. I ara jugaran els dos equips 4 contra 4. Ara sí que seran 4 contra 4. Ara hi haurà més espais que mai per part dels equips. Veiem en Juan Sancho com li estava recriminant el seu porter no haver tingut el cap fred, no haver tingut... És difícil, perquè al mig del partit és difícil tindre el cap fred, però en moments com aquest és quan l'has de tindre. Circula Maillo, es queda sol l'extrem, ara extrem Jorge Chaler, i marca el seu segon gol en el partit. Exacte, és això era el que recriminava en Joan Sancho, el seu porter, que d'estar en superioritat passes a estar en inferioritat. Bueno, en aquest cas hi ha igualtat, però amb quatre defenses, que com veiem és... Ara pilota perduda del Manyanet, surt ràpid la Eivissa. Miguel López endins. Gol. Molt bé. 14-14, ha empatat a l'Eivissa en aquests dos primers minuts de la segona part. Molt bé aquesta sortida, molt bé un cop més en Mateo, ràpid, atent, concentrat, perquè això demostra que està concentrat i ficat en el partit. Agafar la pilota, mirar en seguida quins companys estan sols a dalt i llançar la pilota i llançar-la bé. Ara gran gol de Xavier Quindós. Ah, perdó, sí, Quindós. Tens a l'extrem, l'extrem dret del Manyanet, que està, ja porta 3 gols en aquest partit. I el Miguel. Quina jugada, quin golaç. Molt bé, Miguel. Quin golaç de vaselina, Miguel. Extrem dret, extrem esquerrà. I aquest noi fins i tot havia jugat amb la selecció espanyola juvenil, o sigui, és un noi amb una qualitat. Veiem que recuperen un defensa, el Cifé, que ara jugarà uns minuts amb superioritat. En Miguel l'havia jugat a Valladolid i jugava amb la selecció espanyola, i és un jugador amb una qualitat extraordinària. Ara Buseir intentava penetrar pel mig, però Santimello l'ha aturat amb una falta. Recuperen també ara, ja tornen a ser 6 contra 6, a Buseit. I ara gol de Buseit, que ningú ha sortit ara. Exacte. A aturar-lo, i a Buseit, si ningú li surt davant, llança de nou, i és molt difícil d'aturar-lo. És un jugador molt alt, és un jugador que deu medir 1,95 m ben bé, i amb aquesta alçada, la que li donen 3 pams de distància i pot agafar 2 passes de carrera, és un jugador pràcticament imparable. Veiem que en Patricio ha sortit, està jugant de central una mica per evitar descongestionar en Hugo Suárez, que és l'home que constantment està rebent tot el pes de l'atac. Veiem que en Patricio ha sortit i està també fent les funcions de lateral central. En el moment en què marquen en Hugo, li estan fent un individual, en Vicent Patricio passa a fer les funcions de central. Sembla que Juan Sancho té problema, l'entrenador del Manyanet reclama alguna cosa a la taula. Sí, suposo que estaven reclamant que els 2 minuts d'exclusió la taula no els hi ha debut avisar, i tenien el jugador esperant a la banqueta quan hauria d'haver estat jugant uns pocs segons, vamos. Doncs minut 4 de la segona part, 15-16, com veien, guanya el Manyanet. Però bueno, l'Eivissa de moment sembla bastant picat en el partit, i sembla que pot aconseguir remuntar aquest resultat. Ho intentarem, falta en atac, si és així, no? Falta en atac, surt en Pérez, és aquest... Oh, quina errada en Mateo. Pérez! Aturada, Mateo, li hem volgut fer una vaselina. Molt bé, molt bé. Ha reaccionat molt bé i ha aturat aquesta pilota, que no és gens fàcil. Ara ha fallat Suárez. I ara el que ha fallat és Chaler, en Suárez. Bueno, falta. Bueno, doncs gran aturada, Mateo, que s'està convertint en l'home del partit. Ja porta 5 aturades de mèrit al porter de l'Eivissa, a més de fer 3 o 4 assistències, sí, de gol. És el que hem dit, que en Mateo aquesta temporada està fent un paperàs, i a més està tot el partit molt concentrat, molt atent,
en tot moment està, no perd la concentració, i això per una defensa és molt important, perquè confies molt en qui tens darrere. Això ha sigut falta. Serien peus. Surt ràpid en contraatac amb Miguel un cop més dins. Dins, sí senyor, torna a empatar. Empaten el partit, important aquest empat, perquè arriba també en un moment molt psicològic, que és els primers moments de la primera part. De la segona part? De la segona part, tens raó, perdona. És un moment en què si a l'equip contrari se'n va de 4 o 5 gols, ja està pràcticament no queda temps remuntar. Per remuntar, i en canvi tenim la igualada, i a més el factor cap també és important, perquè has aconseguit recuperar, cosa que l'altre equip no ho ha aconseguit aguantar. Ara falta a Daniel Martín, al lateral dret del Manyanet. Juga a Buseit, que penetra, la treu cap a Paner. Paner es queda sol a 6 metres, però hi ha falta. Falta de Dan Diego Polanco. Veiem que el CIFEC, l'HC Eivissa, ha obert una mica la defensa, precisament per evitar els llançaments. Ha obert, ja no estan tan enferrats a la línia de 6 metres, sinó que estan una mica més cap enfora. Ara s'ha quedat sol el pivot del Manyanet, Víctor Pedrera, que no ha perdonat. L'han deixat completament sol la defensa. És el perill que té obrir la defensa, que el pivot es pot quedar sol, però evites les jugades d'atac del Manyanet, que són bàsicament de llançaments exteriors dels laterals. Ara Patricio, que intentava superar el seu defensor, li ha fet un túnel per entrar a les cames, però el defensor ha fet falta. Veiem a Suárez, que està pressionat, estan fent una mixta, a punt de perdre la pilota, Suárez que s'escapa, i de 6 metres marca Suárez. Ara molt bé Diego Suárez, s'ha fet ell tot solet. Sí, és un jugador amb una gran qualitat, i a la que pot desmarcar-se del seu marcador, finta molt bé i penetra fins als 6 metres. Com hem comprovat, quan està marcat és en Patricio el que passa a fer les funcions de central i de distribuïdor de joc. Ara juga Manyanet. Gran aturada de Mateo Navarro al peu, molt difícil d'aturar. Surt ràpid Miguel López. Dins. Gran gol, gran rectificat de López, que torna a fer el seu tercer gol de contraatac en aquesta segona part. Porta 5, em sembla ja, no? En Miguel, 5 gols. És també 3 de contraatac i 2 des de l'extrem. Gran qualitat aquest home. Sí, i 2 de penal també porta. És un home que també està marcant molts gols, precisament per la forma que té el CIFEC de jugar, de moure molt la pilota, buscar puntos de apoyo, circular bé la pilota, i llavors dones possibilitat que els extrems es quedin sols i marquin. Ara hi ha hagut exclusió d'Escandell, es torna a quedar el CIFEC amb un home menys, i a veure com se'n surten d'aquests 2 minuts. Escandell no, Escandell està a la pista, potser és d'en Diego Polanco. Escandell és sí, aquest sí, home és que està defensant. Ell té el dorsal número 13. Segurament és d'en Diego Polanco. Polanco que és la, no sé, la segona exclusió d'en Diego. Ara tenen Martín, que intentava xutar des de 8 metres, però la defensa de l'Eivissa ha tancat bé i ha provocat la falta. Sí, estan sortint bé ara mateix. Talla la pilota Maillo, que se'n va tot sol. Atenció. I gol per sota les cames de Maillo, que torna... I dona avantatge de 2 gols al CIFEC, 19-17. És el que dèiem abans. En un moment que estan jugant amb un menys. En un moment en què estan jugant amb un menys, i és el que dèiem abans. L'equip que ve des de baix aconsegueix recuperar, i moralment està molt més fort que l'equip que li han recuperat, precisament. Aquí ara Maillo volia provocar la falta d'atac, però no han caigut els àrbitres. Els àrbitres no han caigut. I 2 gols amunt, és molt important que el CIFEC aconsegueixi conservar aquest avantatge, que tanquin molt bé la defensa. Ara, gran gol de Xavier Quindós des de l'extrem dret. La veritat és que no han tancat bé la defensa, no. I el Manyanet es posa a un gol. Juga la pilota en Miguel López, el que dèiem Patricio. En Patricio està fent ara de central. Per Maillo. Maillo 1 contra 1. Quin golaç de Maillo. Molt golaç de Maillo. Molt bé, Santi.
agafar la responsabilitat de l'equip quan són un menys. En Pérez està quasi fent tertúlia amb Lugo Suárez al mig camp. Això ho fa molt en Fernando Pastor. Quan li fan mixta a Hugo, no vol que el jugador intenti participar perquè és un defensa més que està defensant. Llavors el que fa és aparta completament el jugador, se l'endú al mig camp i ataquen 5 contra 5. És una manera que té Fernando Pastor també d'obrir espais precisament perquè els seus jugadors puguin fintar amb més comoditat i entrar per entrar dins. Ara recupera la pilota Diego Polanco. Polanco, que se va tot sol, acaba de sortir de l'exclusió i marca Polanco. Molt bé, molt bé. 21-18 per l'Eivissa, que se'n va de 3. Se'n va de 3, màxim avantatge, i aviam si aconsegueix mantindre un parcial crec jo de 0-4 que ha fet el Cifec amb els darrers minuts. Aviam si aconsegueixen mantindre'l. No, de 1-4, perquè 1-4. Ha marcat en Quindós aquell gol des de l'extrem. De 1-4 és molt important que aconsegueixin mantindre aquest avantatge. I ara s'atura un moment el partit per tornar a jugar a la pista, tornar a estar molla. La calor del Palau, del pavelló, està fent que la pista qualsevol jugador que va a terra es mulli i s'hagi de netejar. Aprofitem doncs per fer una pausa i tornem d'aquí una estona. Molt bé. Tornem a ser aquí, es reinicia el partit després de netejar la pista. Juga Manyanet, de moment 21-18 per l'Eivissa, que està fent una molt bona inici a segona part. Llàstima, ara han tornat a deixar sol el pivot. Sí, és en Víctor Pedrera, qui ja porta dos gols aquesta segona part. Ho hem vist abans, la defensa s'obre per evitar els llançaments, però clar, això dona peu a que els pivots puguin aprofitar aquests forats tan grans. Però bé, és també una manera que sí, que el pivot pot marcar un gol, però t'evites els gols dels laterals, que potser és l'atac més important dels catalans. Ara ha fallat Patricio des de l'extrem, surt Maello, intentava un altre cop la falta en atac. Molt bé, Daniel Martín marcant. Quart o cinquè gol ja, sí, Daniel Martín. És el cinquè d'en Martín. Que pressiona Hugo Torna Suárez. Torna a quedar-se amb Hugo Suárez. I l'atac és 5 contra 5. Ara juga Patricio per Polanco. Quin gol de Polanco. Tercer gol de Polanco aquesta segona part, em penso. Sí. Ha penetrat molt bé després de la bona entrada de Patricio. És el que abans comentàvem, el fer la defensa de 5, és clar que ataques amb 5, però l'espai a defendre augmenta. És molt més gran, i llavors és molt més fàcil poder penetrar, com ha fet ara en Polanco. Ara Pané, de 9 metres, ha aturat molt bé Mateo. 7 aturades porta en Mateo. Surt ràpid Suárez, 1 contra 1, li piten Falta en atac de Suárez. Ara ràpidament en Diego acaba d'aturar una falta tècnica en David González per evitar el contraatac. Ha aturat molt bé el contraatac Polanco del Manyanet. Juga el Manyanet amb Pané i a Buseit. Ho controla Buseit per Daniel Martín, que penetra i torna a marcar Daniel Martín. Està convertint el malson de la defensa eivissenca, Daniel Martín. Sí, la veritat és que està entrant amb facilitat en aquests darrers minuts. Han canviat el marcador, han posat en Escandell, en aquell lateral, i potser en Escandell no té la força o el ritme que pot tindre gent com en Santi, però en Santi segurament haurà necessitat un descans perquè ha estat jugant pràcticament tot el partit. Patricio a punt de perdre, Patricio l'ha perdut. Ara surt el Manyanet. Torna a sortir en Santi Maillo. Santi Maillo, que està fent canvis de defensa-atac.
Sí, està fent una defensa quasi una 5-1. Ara Pané, oh! Ara la pilota del travesser. El travesser. Suárez que la passa cap a Miguel, Miguel un altre cop sol. En i quin golaç de Miguel. 23-21, dos gols d'avantatge, un cop més al Cifec. Aviam, seguim així. Gran sí. Fort fluix de Miguel, que està fent un recital de com xutar. I de contraatac, sí, i de diferents maneres de com encarar un porter. Sí. Això parla també dels fonaments tècnics que aquest jugador ha tingut des de petit, les maneres de poder encarar un porter, de no repetir el mateix tir diverses vegades perquè dones molt avantatge precisament al porter si sap com tires la major part de vegades. Ara veiem com Santi Maillo està pressionant a Daniel Martín, que és el jugador ara més important i que està provocant més problemes a la defensa ibicenca. Sí, Xavier Quindós que havia anat ara al central. Que quasi estaven fent, quasi estaven tan oberts que quasi estaven fent una 3-2-1. Sí. Ara ha durat molt bé Mateo el xut de Daniel Martín entre la defensa. Increïble, està increïble aquest home. Sí, està sortint aquest partit Mateo. Demostrar un cop més perquè és el porter titular en aquests moments de l'Eivissa. Juga l'Eivissa amb Suárez. Ho controla Suárez, falta, l'atura amb falta Pané. I és el que dèiem, tindre un porter que et dona aquesta seguretat permet molt bé. Gran rectificat. Perdó, José Joaquín, han canviat el... Sí, ha sortit José Joaquín per Miguel José i ha fet un gran rectificat. Sí. Perquè és dretà ell i des de l'extrem dret es fa molt més difícil. És molt més fàcil per un esquerrà com en Miguel en aquest cas. Ara juga Quindós per... Gol d'en David González. Perdó, Albert Rovira. Albert Rovira. És el segon gol d'Albert Rovira en aquest partit. I juga l'Eivissa, que de moment està portant el partit bastant per on ells els interessa, partit tranquil, està guanyant 24-22, minut 15 de segona part. I amb superioritat numèrica, o sigui que aviam si es poden posar a 3, seria important, acaben de recuperar el jugador exclòs. La defensa, ara ja són, tornen a ser 6 contra 6 i veiem en Martín un cop més com se'n va amb Hugo Suárez. Polanco que entra, llàstima, volia jugar amb Xaver però no ha pogut. En Fran Rubio, torna molt bé en Hugo, molt atent. Passa en Santi, fora! Llàstima aquest xut de Santi que s'ha anat fallat fora. En Santi, increïblement, quan no sol fallar aquestes pilotes. Però és el que dèiem del cansanci. En Santi és un dels jugadors que més minuts porta aquesta temporada, que més minuts porta jugats avui, i aquestes alçades del partit i aquestes alçades de la temporada el cansament afecta i fa que falli pilotes relativament fàcils com la que acabem de veure ara. A més Santi que està defensant d'avançat, que és potser la posició en defensa més sacrificada i la que t'has de moure més. Sí, hem de comentar que el gran paper que ha fet aquest equip al llarg d'aquesta temporada, que els estem veient ara per televisió, jo puc dir que hi han hagut partits on el metge ha recomanat a jugadors no jugar res. Literalment han hagut partits, acaba de fer un gol en Albert Rovira i sembla que s'ha fet mal en Santi precisament. Com dèiem, han hagut partits on el metge ha prohibit a jugadors sortir a la pista i els jugadors han jugat. Estan molt compromesos amb aquest equip, la banqueta és molt curta, han hagut moltes lesions i estem dient falta un punt per la permanència, però aquest equip amb 5-6 punts més estaria jugant promoció, o sigui, hem de valorar molt el que ha fet aquest any l'HC Eivissa. Ara guanya només l'Eivissa 24-23. Quan entrem en els últims 12 minuts de partit. I veiem en Patricio. En Patricio és un jugador juvenil de primer any. Està jugant en els minuts més importants d'aquest partit. O sigui, estan donant... En Fernando Pastor està donant molts minuts. Fran Rubio, molt bé, Fran Rubio, en aquest cas. Sí, ara molt bé. Que canvien en atac.
canvi en defensa, volem dir. Veiem que estan donant minuts i està donant responsabilitats a homes com Roig o com Patricio, que són jugadors juvenils de primer any. I aquí hi ha jugadors, en aquest cas en el Manyanet no tant, però hi ha jugadors que tenen 30-32 anys, uns jugadors amb una experiència increïble i amb una qualitat com per exemple Natavin, que ha vingut a jugar aquí, jugadors, i estan jugant amb gent de 17-18 anys. Es torna a aturar el partit perquè Maillo ha caigut al terra i torna a estar molla la pista del pavelló. Ha tornat a sortir el pivot Lucas per part del Manyanet, ara que no havia sortit en tota la segona part, i juga el Manyanet per empatar el partit. De moment 24-23 per l'Eivissa. Ara Daniel Martínez, 1 contra 1, falta. Ja. Hem vist el pavelló ple i això és el que també ha tingut aquest equip al llarg de tota la temporada, un públic... Ui. Ara Buseit ha tornat no a marcar. No perdona. Se l'ha vist a sobre, Mateo, em penso. Veiem que el públic és fidel, ha aguantat tota la temporada, en els bons moments, en els mals moments, el Pratet sempre ha estat ple. I el tècnic ho deia, és medio punt, és mig punt més cada cop que veus el pavelló ple. Ara Polanco llança el pal, però li havia fet falta Daniel Martínez. Ai, Daniel Martín. I juga a l'Eivissa per desempatar un altre cop aquest partit. Bueno, ja va una sobre. Ara falta claríssima sobre Fran Rubio, de Buseit. Exclusió de 2 minuts a Buseit. Ell creu que no, perquè creu que ha tropeçat, però els àrbits consideren que ho ha fet intencionadament i per tant l'han exclòs 2 minuts. Torna a jugar amb superioritat a l'equip eivissenc, que està un gol per dalt, aviam si aconsegueix agafar aquest avantatge de 3-4 gols, que jo crec que ja seria definitiu. Santi, el pal, quina pena. I Jesús Joaquín, que no ha pogut agafar el rebot, i pilota ara pel Manyanet. Llàstima, sí. Aquest xut del Santi Maillo, que porta dos llançaments consecutius fallats. Sí. Seria interessant això, que el Sifec aconseguís ara 3-4 gols d'avantatge, i jo crec que ja es podrien ser definitius. En Pérez... El travesser, doncs porta dos errades també en Pérez, dos llançaments. En ara aquest cas han canviat, està en Álvaro García a la porteria, suposo que en Fernando també li vol donar minuts de joc. En Fernando Pastor està fent un gran partit. Sí, però en Fernando Pastor això ho té molt també, i jo crec que és una bona opció. Ara molt bé el passe per Fran Rubio, llàstima Fran Rubio. Gran aturada Fabián. Molt bé. Que ha fallat sol a 6 metres. Sí, una pena. Hem de donar també el mèrit al porter, perquè ha fet una gran aturada. En Fernando Pastor li agrada donar minuts importants a la gent, més que no pas els minuts quan ja tot està decidit, perquè es guanya o perquè es perd. I això és important, perquè obliga els jugadors a estar concentrats. Està tercera expulsió de Diego Polanco, sí. I ja no podrà tornar al camp, que s'anirà al carrer. Ja no pot tornar en Diego Polanco al camp. Una pena, perquè estava fent molt, aquí ho veiem com li ensenyen la vermella. I... estava fent molta feina en defensa. Sí, estava fent molta feina en defensa. Seran 2 minuts que l'equip eivissenc jugarà amb un home menys, i en Polanco ja no podrà tornar en el que resta de partit. Ara gran aturada. Doble aturada. Doble gran aturada. Això és un error de la defensa. Falta. A punt de perdre Santi Maillo, però hi ha hagut els altres que són falta. Dos minuts. Consideren que era per darrere 2 minuts de Pérez. De Pérez o de Lucas? Lucas i Daniel Martín, que demana explicacions a l'àrbitre, però no entenen per què l'han exclòs. Eren Lucas, no eren Pérez l'exclòs. Segurament han entès que ha anat per darrere i ha tocat el braç d'en Santi, era el que tenia la pilota en aquell moment, i torna la igualtat en els jugadors, en la pista, en aquest cas 5 contra 5. Ara entra amb força Santi.
No, però hi és, però... Santi, ja ho dèiem bé la primera. Santi està jugant del que faci falta avui, no? L'hem vist jugar de... Sí, menys de porter. D'extrem esquerra, de central. Gol d'Hugo Suárez, es posa 2-1 al Cifé, que aviam si aconseguim mantindre aquest avantatge. Sí, és el que dèiem, en Santi, menys de porter, crec que l'hem vist jugar en totes les posicions i a més en pràcticament totes les posicions ho fa molt bé. I és el... I gol de Buseit. Ara Buseit ha tornat a marcar. Acaba de sortir de l'exclusió Buseit i només ha agafat la pilota, s'ha anat cap a dins i gols. Sí, i pensar que en Santi Maillo en el seu antic equip jugava una mitjana de 3 minuts per partit i veiem la feina que està fent enguany aquí en el HC Eivissa. Ara Suárez, que no ha pogut... Els àrbitres que no han donat llei de l'avantatge, sinó que han pitat falta. Sí, estan aturant les jugades, no donen continuïtat. Però bé, 26-25. Aquí mateix una altra vegada podrien haver la jugada als àrbitres. Un gol de Miguel López que els àrbits no han donat perquè per falta anterior. Ara Patricio juga de pivot. Bueno, surt a lateral dret ara. I Suárez amb l'esquerra. Acaba de marcar Suárez. Molt bé, penetrant pel centre. A la que veu un petit forat, l'aprofita, es fica fins a dins, fins a la cuina, i treu això, o gol, o penal, o exclusió d'un defensa. Torna a sortir en Miguel Ángel Escandell, tornen a ser 6-6. A Buseit, ara ha fallat aturat en falta. Aturat en falta. Bueno, doncs de moment l'Eivissa que guanya d'un gol, quan ja queden pocs minuts perquè s'acabi aquest partit, treurà el Mallanet. Ara roba la pilota. Robada per en Miguel, aviam. Se'n va tot sol, Miguel. A dins, no falla. I hem pogut comprovar com en 4 contraatacs que ha fet en Miguel López, els 4 els ha fet diferents. Això és el que dèiem quan hi ha temps mort demanat en aquest cas pel Mallanet, 28-25, 3 gols a falta de 8 minuts, 7 minuts concretament perquè s'acabi aquest partit. Seria molt important que l'HC Eivissa mantingués aquest avantatge. Sí, de moment 3 gols amunt. De moment sembla que el partit està força ben encarat per l'Eivissa. Ara veurem com acaba tot. Sí, és el que dèiem, aviam si aconsegueixen tancar defensa. Si es pogués ja augmentar aquest avantatge en 2 gols més, jo crec que ja seria completament definitiu. Però on en vol 2 contraatacs i se't posen altra vegada a sobre. Hem d'evitar-ho, hem de posar una defensa molt forta. Suposo que és el que el Fernando Pastor els deu estar dient en aquests moments. Defensa. Doncs torna els jugadors a la pista. Fernando Pastor està donant les últimes instruccions als seus jugadors. I els del Mallanet també que trauran des del centre del camp. El pavelló d'Espratet ple. La gent aquí no s'ha acabat de veure, però està animant constantment, està cridant, està damunt dels jugadors, animant-los, dient en tot moment, xiulant als àrbits sempre, aplaudint. És un públic molt molt fidel i molt respectuós, tot s'ha de dir, molt entès en handbol. Segueix Álvaro García a la porteria, a Buseit per Daniel Martín. Ara aquí ha perdut la pilota Pérez, ha perdut, però no hi ha hagut falta, són dels àrbitres. Javier Pérez que demana exclusió del jugador d'Eivissa per agafar la pilota. Però bé, sembla que l'àrbit diu que aquí no ha passat res i que tot segueixi igual. Doncs juga Buseit per David Roca. Roca és de nou. Uf! Aturada del defensa. Sí, en Patricio. En Patricio aquí ha col·locat els braços. La mà. Sí. Daniel Martín que penetra, en falta un altre cop. Daniel Martín que també es queixa un altre cop del que els àrbitres no donin el gol, no donin la continuïtat de la jugada. Però bé, és un criteri que estan seguint en tot moment el mateix. A les dues bandes, i per tant no es poden queixar. En aquest calç penal d'en Patricio, veurem
qui el tira. Roca. Rovira, en Albert Rovira és el que el tira. A sota Álvaro les porteries García, en Álvaro. Amagar Rovira, el segon. A dins, llàstima. Aviam. Doncs redueix distàncies al Manyanet, que es posa 28 a 26. Sí, de dos, aviam, aviam. Tornem a veure que en aquest cas en Lucas Coles intentava fer una mixta, li està fent en Suárez, precisament per evitar que el Cifec pugui bellugar la pilota amb el seu home, amb el seu director d'orquestra. Ara Patricio ha estat aturat en falta per Daniel Martín. Suárez que penetra, Suárez. Llàstima, ha anat al pal la pilota. O l'ha aturat el porter, ha anat al pal la pilota. Ha anat al pal la pilota, una pena. Una pena, una pena perquè s'havia quedat sol Suárez i ho ha fet tot bé, llàstima del xut. Llàstima. Però bé, ara en defensa hem d'estar forts, hem d'estar... Impedir això impedir precisament. Impedir els fàcils, molt fàcil per... Impedir que Buseit ens faci el que ens acaba de fer ara mateix. 28 a 27, queden 5 minuts i hem d'impedir que Buseit pugui agafar 3 passos. A la que Buseit agafi 3 passos seguits, llença, i normalment sí, llença molt bé. Sí, a més en aquest cop a Buseit no ha ni saltat. Ha no, ni li ha calgut. Amb el peu de recolzament i cap a dins. Ara Fran Rubio, llàstima. Ara està defensant bé la defensa del Manyanet, que baixa 6-0. Suárez, canvia de mà. Falta un altre cop del Manyanet. Suárez sí, sembla que sigui que jugui amb les dues mans, eh? Sí, però veiem una i una altra vegada que el Cifec està fent la mateixa jugada, intentant penetrar. Acaba de perdre la pilota. Acaben de perdre la pilota i es poden posar iguals en el marcador. Els àrbitres feien un moment que havien aixecat el braç per assenyalar passiu i els jugadors de l'Eivissa que han perdut la pilota. Sí. I ara juga Bujay des del lateral dret. També hem de comptar que hi ha nervis. Gol de Daniel Martín. Hem de comptar també, ara igual en el partit dels Manyanet, hem de comptar que els jugadors saben que necessiten un punt com sigui, i això també en un moment donat encongeix el braç, en un moment donat fa que el cap es bloquegi, i també hem de ser conscients de que són molt d'ells, són gent molt jove com en Patricio, com en Fran Rubio. A jugar Suárez per Patricio, la treu per Miguel pel pivot, per Jorge. Llàstima, mare aquest xut a 6 metres de Jorge. Mare de Déu, senyor, Fran Rubio el que acaba de fallar ara mateix amb en Fabián, acaba d'aturar sol davant del porter de la línia de 6 metres. El pivot s'ha quedat completament sol i el porter li ha aturat. És la segona que falla en aquesta segona part. Sí, la segona que el pivot 6 metres. R. Daniel Martín. Ara hi ha hagut falta en atac del pivot. Ràpid. Aviam. Oh, ha tallat llàstima, aquest contraatac al porter Marc Fabián. Molt atent aquí el porter del Manyanet. Sí. Sortint a tallar aquest passe. Suposo que ja ha vist a la primera part que Mateo utilitza aquest recurs per... Exacte. Bueno, aquesta segona part amb el Miguel també. I evidentment el porter en aquest moment és l'home que ha d'estar atent a evitar això. I molt bé ho ha fet. Ara la defensa del Cifec que ha aturat aquest xut del Manyanet. Surt ràpid Patricio. Patricio, peus. Demana calma Juan Sancho, l'entrenador del Manyanet, els seus jugadors. Sí. I també la calma l'haurien de tenir els jugadors de l'Eivissa. Sí, perquè estan... Els nervis estan passant factura. És un equip que no juga res amb un equip que juga molt. Hem vist un passe de Globetrotter, una frivolité, sí, de Nebuseit. És un equip que no s'està jugant res, que és l'equip català, com amb un equip que s'està jugant la permanència, i veiem que falten 2 minuts i està amb empat a 28. Juga Daniel Martín. S'ha tornat en falta una i altra vegada. Sí, estan tancant la defensa, estan intentant evitar precisament que tirin en comoditat. Molt bona aturada en aquest cas d'en Álvaro García. Molt important aquesta pilota, molt important perquè deu quedar un minut, queda un minut i
i el Cifec té la pilota controlada. Suárez, que no sap què fer aquí. Aviam, esperant. Aviam, no es pot perdre aquesta pilota, i no només no es pot perdre, sinó que s'ha de marcar. S'ha de marcar. Ha de marcar l'Eivissa. Aviam, pilota, aviam. La recull. Molt bé, molt bé. Molt gol, bé, Jorge. Gol d'en Xaller. Molt bé, gol d'en Xaller, molt bé, molt bé. Molt atent aquesta pilota, Jorge Xaller. Molt bé. Estem un per dalt. 29-28 per l'Eivissa. A veure, queda menys d'un minut, queda menys d'un minut. Vinga, aviam aquesta defensa. S'han de fer faltes per tallar el joc, molt bé ara. Molt bé, Miguel. Explosió d'en Miguel. Una mica rigorosa aquesta exclusió. Sí, home, l'àrbit ha considerat que ha defensat més estona del que calia, quan ells ja havien xiulat la falta. Doncs l'Eivissa es troba un amunt i queden menys de 30 segons perquè s'acabi aquest partit. I es troba amb 5 jugadors. És molt important que la defensa ara estigui molt molt forta. Molt bé, Santi, molt bé. Aquí veiem l'experiència d'un jugador com en Santi. Ara Suárez també fa falta a Daniel Martín. Daniel Martín que... Daniel Martín... perd una mica els papers. Daniel Martín que és expulsat. Ara hi ha una mica picabaralla entre els dos equips. Santi Maillo que... Santi Maillo que agafa la pilota. Que feia... Però aquí també demostra l'experiència aquest jugador. En seguida agafar la pilota, es falta ja la trec jo, que siguin els àrbits els que diguin que no. I es... Atenció al porter del Manyanet que està... Clar, per jugar amb superioritat. Ara precisament estan atacant 6 contra 5, però 6 perquè està el porter. Perquè recordem que Daniel Martín acaba de ser expulsat per aquesta picabaralla amb Suárez. Sí. Aviam, s'ha de tancar aquesta defensa. Els àrbitres tornen a aturar el partit. Recordem que guanya l'Eivissa per un sol gol. 29-28. Aviam. Resta el partit aturat, sembla que hi ha problemes amb el cronòmetre. Els jugadors de l'Eivissa parlen entre ells per a veure si tanquen bé aquesta defensa i eviten el gol del Manyanet. Aviam, té la pilota en Lucas Coles. Aviam. Rovira, s'ha d'evitar. Rovira, que deixa per l'extrem. En Pérez. Gol. Oh. Gol de Pérez, que empata el partit. N'havia errat 3 i l'última l'ha marcat. I final del partit. Quina llàstima, perquè Pérez ha marcat l'últim segon quasi d'aquest partit i ha empatat pel Manyanet 29-29. Però bueno, l'important és que s'ha aconseguit el punt que faltava per assegurar la permanència. Ens acaben de comunicar que tot i així el Mataró ha perdut, o sigui que ja fes el que fes l'Eivissa, aconseguia la permanència, però s'havia d'aconseguir un punt com a mínim i s'ha aconseguit, que és l'important. Sí, doncs tot, com deies, Vicenç, el Manyanet que aconsegueix, l'Eivissa aconsegueix la permanència amb aquest punt i serà l'any que ve doncs a Primera Nacional un altre cop, per quarta lliga consecutiva. I el públic aplaudeix els seus jugadors perquè recordem que avui és l'últim partit aquí a Espradet de la temporada i fins l'any que ve doncs ja no es tornarà a trobar. Sí, jo crec que és un equip que es mereix veritablement un aplaudiment per tot el que hem dit, tot el que han hagut d'una plantilla molt curta, amb una plantilla amb molts lesionats, amb una plantilla que la majoria d'ells, per no dir tots, o sigui, cap d'ells és professional, tots tenen la seva feina i juguen a handball i estan fent un paper que ja dic que han aconseguit la permanència, però que si haguessin aconseguit 4 punts, 5 punts més estarien parlant de jugar la promoció. O sigui, crec que és un gran paper el que han fet el Cifec aquesta temporada. Doncs felicitat al Cifec Eivissa que aconsegueix aquesta permanència i a veure aquest estiu si es reforcen de cara l'any que ve. Vinga, doncs, molt bona nit a tothom, moltes gràcies, Vicenç. Molt bona nit, moltes gràcies.